El Col·legi d'Advocats de Vic assegura que els jutjats de la capital osonenca continuen col·lapsats malgrat les obres de millora i la creació del sisè jutjat de primera instància. Els advocats mantenen que la solució definitiva a l'excessiva rotació de jutges i els dèficits del servei judicial a Vic és un palau de justícia. Per reclamar consens polític a la ciutat davant de la Generalitat, s'estan reunint amb els candidats que opten a l'alcaldia a les eleccions municipals del 28 de maig. Bona nit. De seguida sentirem el degà del Col·legi d'Advocats de Vic, Rogeli Montoliu. Seran els primers minuts d'una edició del nou informatiu que té aquests altres titulars. Es creen dos punts de voluntariat a Vic i Osona que han de servir perquè la ciutadania conegui les opcions de tasques altruistes que hi ha a la comarca. El gestionarà la coordinadora del voluntariat d'Osona. Lluxit, ja format a la base del Voltregà i que ara jugava al Barça B, torna a Sant Hipòlit per reforçar el primer equip blanc i blau en el tram final de la temporada. El Voltregà enceta avui la participació a la Copa del Rei. Una cinquantena de joves de diferents centres educatius de Vic protagonitzen Deixa't estar de romansos, el nou musical participatiu de l'Atlàntida, escrit i dirigit per Arnau Tordera. L'estrena serà el dia 22 d'abril. El Col·legi d'Advocats de Vic denuncia que els jutjats a la capital osonenca continuen col·lapsats malgrat la reforma que hi va fer la Generalitat i la creació d'un sisè jutjat de primera instància. Els advocats mantenen que només la construcció d'un palau de justícia acabaria definitivament amb les mancances judicials a Vic. S'estan reunint amb els candidats a l'alcaldia en les properes eleccions municipals a la ciutat per traslladar-los la reivindicació i demanar consens polític. També ho han fet arribar al president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La reforma dels jutjats de Vic, a la que la Generalitat va destinar 1,4 milions d'euros, i la creació d'un sisè jutjat de primera instància a la capital d'Osona no han servit per acabar amb el col·lapse ni tampoc amb la precarietat de les condicions a l'hora de requerir els serveis de justícia. Segons el Col·legi d'Advocats de Vic, els ajornaments i les suspensions de judici són habituals i també la gran rotació de jutges. Les obres tampoc han solucionat algunes de les mancances de les instal·lacions. El registre civil aquí, el jutjat d'aquí Vic, és vergonyós. El metge forense no sap ni com obrir la camilla. El deganat, que és el que reparteix els assumptes entre els jutjats, està allà amb un quartet de les rates. Els pobres justiciables no tenen ni on seure, estan al mig del passadís a peu dret. O sigui, de veritat que és un autèntic desastre. El Col·legi d'Advocats continua reivindicant la construcció d'un palau de justícia a la capital osonenca. Permetria ampliar els jutjats de primera instància i recuperar els judicis penals que es van deixar de fer a Vic la tardor de 2019 per deficiències a les instal·lacions i que encara no han tornat, tot i l'acord entre l'Ajuntament i el Departament de Justícia per ubicar-los en un local de la Ronda Camprodon. Els advocats consideren que cal més consens polític per aconseguir el palau de justícia i estan traslladant la reclamació als caps de llista de les formacions que es presenten a Vic en les eleccions del 28 de maig. També l'han fet arribar el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Jesús Maria Barrientos. Però és que aquest és un servei públic pel justiciable a la justícia. Per tant, el que hem de fer és, entre tots, equip, ajuntament, col·legi d'advocats, i convèncer el Departament de Justícia, qui és que ha de costejar la construcció del palau, per poder fer aquest palau. Un palau on hi hagin 7, 8 jutjats com hi ha a Manresa, que puguin venir, dos jutjats penals aquí a Vic, que puguem tenir un jutjat social. Anna Erra, alcaldessa de Vic, que no opta a la reelecció i diputada de Junts al Parlament, assegurava estar en sintonia amb les reclamacions del Col·legi d'Advocats. Junts per Catalunya ha inclòs el Palau de Justícia de Vic en les esmenes que ha presentat a la Llei de Pressupostos de la Generalitat. Fa temps que anem a darrere de nous jutjats penals, que fa que ens traslladem, sempre ens haguem de traslladar cap a Manresa, i em sembla que nosaltres ja anem una ambició que anem aquí de bracet amb el que és el degà, si més no, de la ciutat de Vic, de treballar per reconstruir aquest nou Palau de Justícia.
Rogeli Montoliu, a més de degà del Col·legi d'Advocats de Vic, també és el president de la Comissió de Llengua del Consell de l'Advocacia Catalana. El Consell s'ha fixat com a objectiu la reforma de l'article 231 de la Llei Orgànica del Poder Judicial per aconseguir incrementar la presència del català a la justícia. Actualment, només el 6% dels escrits que es presenten als jutjats de Catalunya són en català i només el 7% de les sentències s'escriuen en aquesta llengua. Més espais, més suport econòmic i més joves són els principals reptes del teixit associatiu de Vic. Així ho estableix un informe que l'Ajuntament va demanar a la Fundació Ferrer i Guàrdia i que ha de millorar les condicions de les 260 entitats que consten al registre municipal. I tindran un paper clau els dos punts de voluntariat Vic-Osona que es van presentar aquest dimecres a l'antiga biblioteca Joan Triadú. Dos espais de la ciutat que gestionarà la coordinadora del voluntariat d'Osona amb l'objectiu de facilitar la implicació de la ciutadania a les entitats de Vic i de la comarca. El número 3 del carrer de les Basses i el número 48 del Passeig de la Generalitat són els dos espais de Vic que a partir d'ara actuaran com a punt de voluntariat de Vic i Osona, una iniciativa que lluita perquè la ciutadania conegui les diferents opcions de voluntariat en les que podria participar. Una iniciativa que es presentava aquest dimecres a l'antiga Biblioteca Joan Triadú de Vic, reconvertida ara en centre cívic sota el lema Va, Vic, acció, punt de voluntariat, Vic-Osona. Qui la líder és la coordinadora del voluntariat d'Osona. Vol dir que s'obren moltes més possibilitats de la gent per interactuar amb el punt de voluntariat, podran anar una seu a l'altra indistintament, podran seguir contactant a través de mail, de telèfon també, del telèfon de ciutadania que s'ha posat a disposició del punt de voluntariat. Amb l'objectiu d'enfortir el creixement de l'associacionisme i el voluntariat a la capital osonenca, l'Ajuntament de Vic ha encarregat la redacció d'un informe per saber quines són les necessitats, especialment després de la pandèmia, de les 260 entitats que estan formalitzades al registre municipal. Un document que ha elaborat la Fundació Ferrer i Guàrdia i que marca l'any 2027 com a horitzó per assumir els principals reptes que es deriven del redactat. Un informe que d'entrada estableix que el teixit associatiu de la ciutat necessita de més espais, més suport econòmic i més joves. Promoure més espais o més mecanismes de suport i acompanyament, sobretot en l'àmbit, en l'aspecte més burocràtic, que hi ha unes entitats que tenen molta dependència econòmica de l'administració, no acaben de generar fons d'autofinançament, i un dels reptes podria ser doncs, fomentar una participació juvenil doncs, per intentar promoure el relleu generacional. Qui prenia nota de totes les explicacions de Gorina era l'alcaldessa de Vic, Anna R., que va postular-se al costat del teixit associatiu de la ciutat. Diria que l'administració sola no arriba a tot arreu, i sort en tenim d'aquesta doncs, riquesa d'aquestes entitats i d'aquest món associatiu, perquè ens ajuden a fer millor la ciutat, i diria que els nostres deures, sobretot i senzillament, és escoltar ajudar-los a cooperar amb ells. Que la salut del teixit associatiu millori també dependrà del nou punt de voluntariat. Dos espais de la ciutat que volen facilitar la implicació de la ciutadania en les entitats de Vic i comarca. Per accedir-hi cal demanar cita prèvia. L'Escola de Noves Oportunitats de Manlleu, Alterna't, la xarxa per l'economia social i solidària o la taula del sector del metall de la Vall d'Algès, Aurís i Bisaure. Són tres dels projectes d'Osona que formen part del projecte Vitamina. Aquesta iniciativa público-privada en què participen Manlleu, el Consorci de la Vall d'Algès, Aurís i Bisaure, la Garrotxa, el Moianès i el Ripollès, que sumen 140.000 habitants, ha entrat a la segona fase. La presentació d'aquesta segona etapa s'ha fet aquesta setmana a Olot. L'abril passat es va impulsar un nou projecte fruit de la col·laboració público-privada, anomenat Projecte Vitamina. En aquesta iniciativa hi participen cinc territoris molt propers entre ells, com són Manlleu, la Vall d'Algès, Aurís i Bisaure, el Moianès, el Ripollès i la Garrotxa. Aquesta proposta vol concloure amb l'elaboració de 18 projectes dirigits al desenvolupament local dels cinc territoris, que els serveixi com a eina per a potenciar la formació professional. És per això que per aquesta segona fase s'ha realitzat un decàleg de 10 punts que vol coordinar, liderar, desenvolupar, comunicar i valorar la totalitat dels projectes. Fer les entrevistes amb els representants dels 18 projectes. Compartir els projectes entre entitats públiques i privades, conèixer experiències inspiradores d'altres territoris, aplicar l'estratègia de comunicació distribuïda creada en el projecte Vitamina entre els territoris i fer-ne difusió per facilitar la seva transversalitat. I finalment doncs, transferir el treball fet a altres ens locals doncs, de Catalunya. La segona fase del projecte Vitamina consta de 5 punts diferents. Entre ells hi haurà les trobades al Castell de Montesquieu, on l'objectiu és compartir els dubtes i experiències sorgides en l'elaboració dels respectius projectes. Les dues últimes fases volen descobrir la viabilitat de la idea i la posterior difusió.
Dels 18 projectes que s'han inclòs, hi haurà treballs de l'Escola Noi Madulot, l'ENOM de Manlleu o la Fundació MAP del Ripollès, entre d'altres. Penso que en el moment que estem avui en dia és més necessari que mai poder utilitzar aquestes metodologies de treball, i penso que ara les hem començat, però que les hem d'anar seguint d'aquesta manera. Penseu que aquests espais de reflexió també sempre estan molt centrats en la persona, en el qual són espais on busquem solucions als reptes que tenim compartits, i des d'aquestes visions que us he dit al començament, totalment transversal. El projecte Vitamina està subvencionat pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i el Fons Social Europeu. La proposta comptarà amb la participació també d'un professional de desenvolupament local que donarà suport als diferents projectes. El Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic celebra el seu 160è aniversari. Per aquest motiu, ha editat un llibre titulat Mirades, l'educació com a futur. Inclou articles d'especialistes en educació de diferents nacionalitats i perspectives i aportacions de mestres i alumnes de l'escola. El centre compta actualment amb 1.200 alumnes i un centenar de treballadors. Hem parlat amb el seu director, Ignasi Rubiró, de l'aniversari i del llibre. És una fita, arribar a 160 anys és important, i per tant hi ha un moment que val la pena pensar quin és aquest llegat de 160 anys i què fem amb aquests 160 anys. Per tant, per nosaltres és una fita important. D'una banda, per fer allò que en diríem aquesta mirada de l'educació de cara al futur, i d'aquí ve l'edició del llibre, que hem recollit una colla d'autors que són de diferents nacionalitats, diferents estats, diferents nacions, que cada un d'ells, que són especialitzats en el món de l'educació, diguin com veuen aquest futur. Al costat d'això, al costat d'aquestes opinions, el que hi hem posat és l'opinió també de professionals, ja amb fragments molt més breus, d'alumnes i de pares. No hi ha només una única fórmula, n'hi ha moltes. I aquests especialistes el que ens ensenyen és això, que hi ha moltes maneres diferents de treballar per un futur de l'educació. Segon element, això no ho fa només un poble, un estat, un país, unes teories, sinó són moltes. Potser la paraula millor és caleidoscòpica, no? Una visió caleidoscòpica de l'ensenyament, de l'educació, em sembla que és fonamental per saber encarar de cara al futur. I el llibre vol fer això. Que l'educació és de les poques armes que ens queden, encara n'hi ha alguna altra, per afrontar un futur complicat. Si nosaltres el que volem és tenir en el futur un cos de persones compromeses amb el món, un grup de persones, ciutadans amb visió global, això es fa a l'escola i es comença a fer quan són els nens i nenes són joves. Per tant, l'educació és una de les grans mitjans que tenim per construir aquest futur. Per això és fonamental. Demà divendres, coincidint amb els 45 anys justos de la sortida del seu primer número, el 9-9 organitza la primera edició dels Premis Dones Inspiradores, que vol reconèixer dones que exerceixen lideratges positius. Les tres guardonades seran Dolors Moles, doctora en Filosofia i Lletres i pionera en la recerca sobre les dones, Pilar Godayol, catedràtica de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya i coordinadora del grup d'investigació d'estudis de gènere, i Helena Crespi, psicòloga, sexòloga, terapeuta de parella i activista feminista. L'acte de reconeixement es farà aquest divendres a les 9 del vespre a l'espai ETC de Vic, en un acte obert al públic que es podrà veure en directe per al Nou TV. Les tres guardonades seran entrevistades durant la gala i rebran un obsequi fet per la ceramista de Centelles, Marta Postico. L'acte també comptarà amb col·laboracions de la Universitat de Vic i la Biblioteca Pilarín Vallès, i amb l'actuació del grup Mambes. Els Premis Dones Inspiradores neixen amb la voluntat de mantenir-se amb una periodicitat anual. Després d'acumular 6 derrotes seguides a l'Hockey Lliga, la victòria de la setmana passada contra el Vilafranca va donar un respir al Voltregà. Sent desens a la Lliga, el seu objectiu principal a hores d'ara és allunyar-se de les posicions de descens.
Per intentar millorar resultats, el Voltregà ha fitxat Lluc Sitjà, de 20 anys, format a la base blanc i blava i que portava 4 temporades a les categories inferiors del Barça, actualment el Barça B. El reforç de Sitjà també ha de ser clau a la Copa del Rei, que juga entre avui i diumenge a Calafell. A aquesta hora, el Voltregà ha de començar-hi la seva participació en el partit de quarts de final que l'enfronta al Noia. Encaixada de mans entre el president del Voltregà, David Soy, i Lluc Sitjà, el nou fitxatge que entra a l'equip com a reforç per afrontar el tram final de temporada, millorar resultats i omplir el buit que va deixar ara fa un mes Pol Moles després que anunciés que deixava l'hoquei d'elit per problemes mèdics. Així doncs, el jove jugador de 20 anys format a la base blanc i blava torna a casa després de 4 temporades a les categories inferiors del Barça. Per mi va ser una notícia d'última hora que em va alegrar molt, la veritat, perquè sempre, doncs ara ja que comença a arribar a final de temporada, també tots els que som ja sèniors també començàvem a veure què passaria la temporada que ve i com aniria tot, i doncs el fet que sorgís aquesta oportunitat ara encara que no s'ha acabat la temporada crec que és algo que s'ha d'aprofitar, i més si es pot tornar al Voltregà, que ha estat el club on m'he format, on m'han ensenyat a patinar, i al final sempre és molt il·lusionant poder tornar al primer equip i ajudar-los amb tot el que pugui fer i a donar-ho tot. Feia dies que el club es plantejava incorporar un nou jugador. La recent lesió d'en Didac Alonso, doncs, ho va precipitar. Tal com explica el president del club, David Soy, van contactar amb el Barça i van acabar arribant a un acord. Vam parlar amb el Barça ens va dir quin jugador volíem i vam tenir molt clar que tenia que ser el Lluc. Vam parlar amb el Lluc li va semblar bé i aquí ho tenim. El jove ja va fer el seu primer entrenament amb els seus nous companys dimarts al vespre. Jo crec que és un equip on hi ha persones amb una qualitat i un nivell molt alt i on crec que puc encaixar bé i doncs ajudar que reverteixi la situació, perquè crec que tenen és un bon equipàs i que podem competir per molt més i ja està, i a tirar endavant, que crec que junts doncs podem competir molt. Sitjà ha de permetre donar minuts de descans a l'equip en aquest exigent final de temporada, on l'equip lluitarà per la permanència a l'Hockey Lliga. Debuta aquest dijous al partit de Copa del Rei contra el Noia, una competició que, segons Soy, no és prioritària després que el Voltregà estigui desè a la Lliga i hagi de lluitar per allunyar-se de les posicions a descens. Copa del Rei, mira, si donem la sorpresa, perfecte. Però nosaltres anem per la Lliga per salvar-nos i per no patir més, perquè no ens pensàvem estar aquí. Sitjà arriba a Sant Hipòlit com a màxim golejador del Barça B amb 7 gols i n'ha marcat un total de 12 en 27 duels amb els filials. Un jugador que ve amb experiència de l'Hockey Lliga Plata i molts entrenaments fets amb el primer equip blaugrana. La sala Joaquim Maideu de l'Atlàntida acollia aquest dimecres un tastet de Deixa't estar de romansos. Es tracta d'un musical escrit i dirigit per Arnau Tordera que involucrarà una cinquantena de joves dels diferents centres educatius de Vic. Tots van superar un procés de càsting que es podrà recuperar a partir del 9 de març de la setmana que ve al Nou TV. Una princesa cansada de la vida de ciutat i un Sant Jordi que, malgrat haver matat el drac, està sumit en una profunda depressió. És el punt de partida de Deixa't estar de romansos, el musical de nova creació que, sota la batuta d'Arnau Tordera, s'estrenarà el proper 22 d'abril a l'Atlàntida. Serà la culminació de la quarta edició de Fem un musical, un projecte que involucra una cinquantena de joves d'entre 14 i 18 anys de centres educatius de Vic. Sota l'atenta mirada de l'alcaldessa de Vic, Anna R., i de la plana major de l'Atlàntida, aquest dimecres van oferir un primer tastet de l'obra, un homenatge al musical Into debut de Stephen Sondheim partint de diferents personatges de la tradició i la mitologia catalana. Per tant, a l'obra hi podreu trobar personatges tals com l'home dels nassos, la vella Quaresma, Sant Jordi, Claudolinda, que és la princesa històrica de Sant Jordi, el comte Arnau, les dones d'aigua, els mineirons i d'altres protagonistes d'aquesta tipologia, tots confabulats en una espècie de trama que, per dir-ho ràpidament i de manera sintètica,
És una comèdia d'embolics, una comèdia d'embolics feta amb tot aquest pòsit cultural. Laura Domènech, a la direcció escènica, Judit Muñoz, a la direcció musical, i Blanca Pasqual, a la direcció coreogràfica, completen el comandament d'un musical d'alta exigència artística. És un procés molt bonic, molt gratificant, però alhora molt estressant. Són moltes coses a tenir en compte, molta exigència, hores d'assajos, responsabilitat. Que efectivament estem avançant cap a un lloc que és interessant a nivell cultural, perquè tant joves puguin fer aquest desplegament a escena, doncs ho trobo una cosa que és digna d'aplaudir. I amb la complexitat que ens ha proposat l'Arnau, no? Que és el que deia ell, no? No és un musical, no, és un senyor musical meravellós i ho estem defensant tots i totes plegades. Tot plegat, un projecte pensat per desenvolupar les capacitats artístiques dels joves de Vic i alhora teixir complicitats entre els diferents agents educatius, socials i artístics de la ciutat. Diria doncs, que fa molta ciutat, que fa fer pinya, que demostra el nivell d'empenta, de cohesió i de, diríem, de qualitat que té doncs, els joves de la nostra ciutat, en el sentit de que pleguem totes les escoles de la ciutat, i aquest any sí que aconseguim finalment que sigui inclusiu del tot, havent-hi l'Estel. A més, jo entenc que també està molt bé, hi ha ingredients afegits, com és encarregar una obra nova dins d'aquest gènere del musical, del musical en català, creat en català expressament, que sigui d'un autor de casa nostra, i a més que sigui de la comarca. També hi intervindran la Farinera, Centre d'Arts Visuals de Vic, Osona en Dansa, Escènic Vic, l'Escola d'Arts i l'Escola de Música i el Conservatori de Vic. Arribem al final per avui. Els agraïm l'atenció i els esperem de nou demà. Que vagi molt bé. We'll be right back.